A finals dels anys 60 i principis dels 70 es produí una forta transformació en l'agricultura de la plana d'en Bas. Es va passar d'una agricultura tradicional a una altra de més racionalitzada i amb un increment de la mecanització en les tasques agrícoles. Una nova cultura agrària i ramadera s'havia d'instal·lar a la vall. Una vall molt fragmentada per petites propietats s'havia de transformar en una explotació moderna i rendible. Aquest era l'objectiu de la concentració parcel·lària. El 1963 es van produir les primeres converses entre els secretaris de les germandats dels pobles de la Plana. Un dia ens vàrem reunir els secretaris a l'Ajuntament de les Preses i per mirar a veure si trobàvem solucions. I una d'elles ens va semblar que era la concentració parcel·lària, perquè, és clar, portava, després de la, a part de la, dels beneficis de la concentració, que ja ho diu la paraula, l'arreglo de carreteres, ponts, i després hi havia a la pinya hi havia uns mullerius molt grossos, i doncs per arreglar tot això varen dir que eren uns problemes que a nivell d'Ajuntament era impossible solucionar-los, que havia de ser a base de l'Estat. Quina mà de canelleta d'han trempat, pobret. Guiteu, jo em dic Joan Joventany Prat. Vaig néixer el 1937, per tant era en plena guerra. I em dic Pilar, veno Pilar Guitart, i vaig néixer l'any 1942. Em dic Paquita Gamel i tinc 82 anys. Jo viscuc a Junetes. Doncs ara viscuc aquí a la vall d'en Bas. Vaig néixer als Hostalets i fins ara m'he estat als Hostalets. Les muntanyes eren iguals ara que abans. Quan teníeu 8 anys anàveu a pasturar vaques. On anàveu a buscar l'aigua? Els hi teniu llengua, eh? Com plantàveu les plantes? Com eren les cases abans a la vall? És veritat que abans les cases, moltes cases, tenien el terra de fusta i a sota hi dormien els animals. I us veig molt trempats i molt espavilats, eh? No sé pas com ens sortirem de les preguntes que trobem. Tot el que és el sota del Puig de Calm i la serralada aquella seva era completament pelada. No hi havia ni un arbre. Doncs, esclar, les nenes anaven a col·legi i sortim, doncs, vint d'ajudar les mares. I el que ens feien fer, quan sortíem de col·legi, fer el sopar. Els nens tots sabien més lletra que no pas les nenes, perquè al matí prenien lletra i a la tarda també lletra. I les nenes a la tarda feien labors. Feien coixins, brodaven, feien ganxets, sabeu què és el ganxet, sí. Bueno, la identificació és inequívoca, vull dir, són aquestes muntanyes que tenim i que no es veuen pràcticament gaire enlloc més. Pues bueno, el verd, el maco que és, clar, aquí la plantació que hi ha, d'arbres, dels camps, el bestiar, clar, tot. Poca o bastanta gent que som, vull dir, ens coneixem, ens veiem tots, la tranquil·litat i la manera de fer que tenim entre nosaltres. Oi, estic enamorat jo del Vall d'en Bas. Per què? Perquè és molt bonic. Què hi té? Oi, és un vall bonic, bonic, hermós, molta gent. Venen gent de tots cantons, d'Espanya, de França, a barnejar i mirar passatges d'aquí, del Vall d'en Bas. Potser hi haurà menys arbres o més. També hi haurà moltes més cases. No, no hi haurà tant camps. Potser que faci més fàbriques. I contamini més. Aviat construiran un túnel aquí i haurà de venir molta gent de Vic. El fum ja no m'agrada tant perquè contamina molt. Destrossen la natura.
la gent no se'n dona compte que està destruint la natura. Quan està fent, per exemple, un paleta, està destruint una mica la natura, perquè encara fa servir trossos de fusta. Potser hi haurà guerres i es destruiran les cases. Infraestructures o activitats que volem implantar aquí no només no són necessàries, sinó que van en contra d'aquest valor de futur que té la pròpia vall. No podem, en aquests moments, permetre'ns inventar un futur quan formem part d'un camí. I la vall ens ha acompanyat fins aquí i nosaltres hem de garantir que continuarà acompanyant els nostres fills. I això ens ha de fer reflexionar sobre com i què fem amb aquesta vall. Si parem a mirar, trobarem bastantes respostes a qui som nosaltres mateixos i per què ens comportem com ens comportem. Per tant, aquí està gran part de la seva fragilitat. Hem de cuidar i tractar aquest territori perquè forma part de la nostra identitat.